I em dura el vi com un secret que guardo a dins. I tinc els ulls que parlen sols quan ets per aquí. És dissabte, demà és el meu aniversari. Benvinguts a un vlog del cap de setmana del meu aniversari. Vaig a vestir-me i tot això, però no us deixo. Perquè avui anirem a buscar el regal de l'aniversari de la meva amiga de la setmana passada. So, let's go. Vale, posem això. I'm trying to impress. You don't like to take a guess at the rest, but you wanna hear what lives in my brain and my heart. Well, you asked for it for your perusing. At times confusing, possibly amusing. Introducing me, you probably know more than you ever wanted to. So be careful what you ask next time. Són 3:15, estic mirant short films, m'agrada molt. Aquesta setmana m'he acabat els finals i tot, o sigui, ara no tinc exàmens ni uni fins al 13 de febrer. Llavors ara m'estic mirant això. I com que demà és el meu aniversari, prepararé un Kahoot per les meves amigues que haurem de respondre. Una amiga meva ho va fer, tot va sorgir mentre estàvem parlant un dia a la cafeteria i bueno, les bones idees s'han de copiar. No he creat mai un Kahoot. I'm gonna try. First thought was, could this work in America? But once everybody heard what makes you beautiful, it was a perfect storm. Stateside, these boys are making history. They've gone straight to the #1 spot. This week's #1. That's British single. It's One Direction. Yeah. Like he just took itself off and took our career off too and just went. Thank you so much. Yes, they're all good-looking guys. Yes, they can all sing really well. Combine that with the style of music they were making, which was rock influence, so they had like a little edge to it. I m'he buidat, encara queien llàgrimes, i m'he abraçat tant és el meu cumple. I com que demà és el meu cumple, el celebraré en un lloc, es diu Berenador de Can Via. El Berenador de Can Via, vale, no es reserva. Hem d'anar el mateix dia, ens assignen la taula. Llavors demà a primera hora em veureu allà demanant taula. And I hope that works. Potser són les 12:01, però ja no ets a baix. Potser hi ets mirant la lluna o dormint a Mart. Files prim tocant l'agulla i claves sense sang. Quan enfoques prems pupil·les relliscant pel fang. Minimitzes les pestanyes i el vera et fa molt gran. Carreteres fan de guia fent vibrar tot l'asfalt. Si el matí desperta els arbres voldré córrer cap a dalt, que la sol em doni escorça per seguir-te escurçant. Si al matí desperta els arbres voldré córrer cap a dalt, que la sol em doni escorça per seguir-te escurçant. Hem acabat de fer la caminada. Anem a dutxar-nos. Cuando el con me está ayudando, dejar la resaca. Como diablo por la city de caminata, casi no sé, yo también lloré.
necesito tu perdón, hace tiempo que me perdoné. Solo queda un rato de todo lo nuestro. A caminar y la calle está. Pero tú estás dando tus huellas. Esto aquí no termina, no fuimos a unir la noche entera. Amb de notes d'Instagram, mira, amor-odio amb totes les actualitzacions que fa Instagram, sempre. És que sempre ens queixem, però després ho adorarem, ja veuràs. Va passar unes històries, tothom criticant, però si t'has copiat Snapchat, no sé què. A Snapchat hi ha diferents personalitats. Hi ha les personalitats que diuen, què és esto? Després hi ha les personalitats que només fiquen emojis. Altres que es segueixen les converses, rotllo, estan com relacionats entre ells. Gent que no es mata gaire diu hola. Gent que deu tenir gent random que segueix i llavors fica marranos. I és que és cert, hi ha un que ha posat que és com... I després qui pregunta per qui passa per les festes majors d'hivern d'ara. Rotllo, qui? Pues... Fa molta gràcia si ho llegeixes seguit, rotllo, com si fos una conversa. Rotllo, imagina't que és una conversa de WhatsApp. Faria... Quién Molins hoy? ¿Qué miras, bobo? Vine a casa y fem marató de pelis. Me la pegan vuestras notas, pesaos. ¿Qué es esto? Ja, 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 la gent posa coses molt rares. No estic disponible. Estoy en Londres con mis panas. La personalidad sí importa. Es que... ¿Sabes? Bueno. Candelaira. Miau. Ñam. Lo que pasa es que... Avui Molins, que lo que... What? Lo que pasa. ¿Qué es esto? Y estoy flipando. No cabe duda. Es que te sentit. Ja està, prou. Even when the moon and the sun collides. Són les 10:20 i ens disposem a decidir quina pel·li volem veure. Aquest dissabte va caure que convidaven a l'Uri Geller al programa Col·lapse i llavors vam veure una estona perquè ens feia molta gràcia que en el Cairon posava que si portàvem un aparell electrònic davant de la càmera ens l'arreglava. Jo no sé, és que jo no puc dir de creus, no ho sé, però jo vull escoltar-lo. Si li ha fet prova, si li ha fet... Oficialment 5 de febrer, com que estava amb la meva mare i amb la meva germana petita, doncs em van fer els seus primers regals. Ara és 5 de febrer, el dia del meu aniversari. Hem portat la primera tongada de trastos i ara falta la segona. I després a les 12, en teoria, baixa a la parada de bus i anem cap allà. Segona bossa. Anem a buscar la tercera, que la tercera és la de tecnologia. Quan la pell t'enfonsi els meus dits i et creixo un cos cap endins els arbres. Ara ficarem el pollastre allà. És que anava a fer una derivació per recomanar un altre vídeo. Quan he fet això, anava a dir, em va passar una allà les hamburgueses. Anava a veure aquell vlog. A la subscripció. Sí. Berta, youtuber professional. He fet una mica de troncs d'aquí perquè ens acabarà... Ens acabarà el foc. Oh, que es mora el foc. I si pogués jo del passat i fes un pou amb l'aigua de les teves pors. Ves mullat i plora no, però al final perquè hi ha un... Vale. Si no, per dins i no per fora. Aquí estem, dies que estem fent farners. Estem acabant de fer la barbacoa, ens queden com 7 minuts perquè és de torn. Llavors estem tornant al parc. Ja és com Masterchef, saps? En los últimos minutos. A contrarreloj. Llavors, tiempo. ¿Qué vas a hacer? ¿Qué vas a hacer? Hòstia, que faig crema. Delicious. Bueno, una miqueta amb el ganivet. Ai, tia, ho estic gravant en 09. Què vol dir això? I si pogués parlar...
explicar què fem ara? Pues sí que segons La creadora de la idea. serà un vaig ballant de la Lola. Ni amb bigoti. Què collons és això? Ets un cervell, Miquel. Soc un gat amb un gat blanc. Accesorios audiovisuales. San, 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 san. No, jo quan dic que és... No sé qué cojones las que no. Perdo, Ai, anava primero. Bueno, jo no... Dic nou. Segona, sisena, o sigui... Xan, xan, xan. En tercer lloc, la Berta Claramunt. Tio, la primera m'he tocat a l'última. Toma. I si pogués parlar el meu jo del passat, em diria nena, gaudeix fins que tinguis de glaç i fes un poc l'aigua de les teves cors. A vegades veig que visc massa el meu món. Per quin dia era l'expo? Perdo la cartera, el maleter d'un noi Crec que era de color vermell. i ratllo mitja porta al pàrquing dels veïns. Uau, sento. I em deixo la vida a casa dels amics. Seri, m'he deixat les claus. Dormo moltes hores, però mai són suficients. I menjo moltes sobres i ja no cuino gens. I em sona l'alarma, la paro una hora tard. No arribo ni de I conya. entrego les coses, però fora de plaç. Si tinc un mal dia, ho escric al següent. Querido diario. Ploro molt de riure i xerro amb la gent. Però quina xapa, tio. Vull seguir les ombres, buscar un raig de llum. Vull gaudir de les coses. Vull perdre'm sense... Aquí concloc el dia del meu 19è aniversari. Una mica més jo. Si vols que et sigui sincera, no serà mentida si et dic que avui, inclús, i no tan inclús, m'he sentit un pèl sola per por. Por a perdre tot el que tinc. És la por que surt ara després de temps que fa que vas oblidar-te de tu. De mi. D'una persona que per por a que li fessin mal va evitar qualsevol tipus de pèrdua emocional. Un cop vam preguntar-li a la Lara Jean per què no deixava entrar gent a la seva vida. I ella va contestar que la raó és senzilla. Com menys persones entren, menys en surten. És a dir, per por a la ferida que pot deixar una persona que deixes entrar, mai fins ara vas deixar entrar ningú. Igualment, però, ets sociable de mena. Caram, t'encanta estar envoltada de gent que t'estimi i tu estimar-los a elles. T'encanta i t'aterroritza. D'aquí uns vincles de mig fer. D'això, de fet, n'has parlat molt últimament a la psicòloga, dels vincles i les persones. I ara que comences a fer-ne, sents la por a perdre'ls, perquè realment perdre'ls et suposarà un mal. I suposo que la por a perdre algú també és que deixin de comptar amb tu. Les relacions són fràgils per molt fortes que siguin i han d'estar en una contínua cura.
Són complexes, a vegades difícils i a vegades van superrodades. He après que qui realment t'estima, t'estimarà realment. És a dir, t'estima ara i t'estimarà quan siguis més tu. T'estima quan ets tu i quan desapareixes. La primera amistat que m'ho ha demostrat, i segurament ella no ho sap, va ser la Berta. Però gràcies. Gràcies per ser-hi i fer-me veure que és possible ser jo, de construir la Farners que tant temps et vaig fer conèixer. I que ets la meva amiga perquè m'estimes a mi. De construir la Farners de tota la vida m'ha resultat complicat. No m'entens, no? És senzill. Portava tant temps amagant qui sóc que els meus records fins ara han estat viscuts generalment des d'una que no era jo. Recordes com de buida et senties? Perquè resultava que agradava bastant, s'adaptava bastant. La meva por per ser jo ve d'aquí. Com deixo de ser la que no sóc si la que ara sóc sé que agrada? Però no sóc jo. Com puc ser jo si deixo de ser la que agrada a tothom i a sobre, quan sigui jo, tothom dirà que no sóc jo? Com defenso com sóc si tothom es pensa que sóc la que he fet veure que sóc? I el mal que em feia que quan era una mica més jo em deien que em calmés, que estava rara, que no era jo. La Ingrid va ajudar-te a creure en tu, quan de tu inclús dubtaves al final. Et recordava com tu pensaves que eres, i això em va posar molt contenta, perquè demostrava que al principi de tot, abans de que comencés a allunyar-me de mi, vaig ser jo. Posar paraules a aquesta situació no va ser pas fàcil, però al prendre consciència comences a posar solució. Pots prendre certa perspectiva del problema. Viure en una incomoditat constant és insostenible. I tot és temps. Ara dels ares no ets tu al 100%, no ets la noia que m'agradaria ser en aquests moments. T'enfades quan arribes a casa i dius «Podria haver estat més jo». No m'estan coneixent a mi. Però sí que tens més dies que dius «He sentit el que és ser jo». Ara sóc una mica més la que vols ser, i això m'omple. Són cops d'aire fresc, i més quan la companyia t'anima a continuar-ho sent, a ser tu. Però com dic és temps, i a vegades de manera inconscient m'allunyo. Però he après que tal com m'allunyo, sóc l'encarregada de tornar. Ara no sempre sóc jo, perquè penso que és més fàcil no agradar sent la que no sóc que no agradar sent la que sóc. He d'aprendre a preferir ser jo i no agradar, que agradar sense ser jo. Perquè fingir cansa. I caram, ens mereixem ser qui som, envoltar-nos per gent que ens estimen tal com som i permetre'ns a una mateixa ser qui és. Finalment, he après per construir-te i de construir el passat. Necessites viure noves situacions on ets tu. A poc, i espero que cada cop més freqüentment, és com ho estem fent. Ens podríem esplayar més, 1, i 2, i 3, i 4 podcasts més, però em sembla que la carta acabarà aquí. Tinc un tou de preguntes per tu i em moro per saber si has aconseguit ser la que volies ser. Ets forta, i tu, la que m'escoltes, també. Mai és tard per començar a ser qui ets i qui vols ser. Agraeixo les amistats que tinc, agraeixo que estigueu aquí. Moltes gràcies per ser-hi, les del vídeo i les de fora. Moltes gràcies de veritat. I moltes gràcies a tu, per confiar en mi. Gràcies per veure'm i escoltar-me. Gràcies de veritat. Cuideu-vos, estimeu-vos i abraceu-vos molt. Farners. I vull mirar-te i que ens veiem les coses clares i els ulls grans que t'erissen el cervell, les paraules que se'n van. Compta amb mi, compta amb mi, a l'últim sospir de la nit. Compta amb mi, i el primer alè del dia. Compta amb mi, a l'últim sospir de la nit. I el primer alè del dia. Què ha posat?